que la província de Castelló té llocs, jo sempre m'agrada dir que és un tresor per descobrir, jo crec que encara estem descobrint-lo, i en concret la Tinença. Per tant, aquesta prova el que està fent és descobrir per a tots molts llocs que són inclús desconeguts per a nosaltres els que vivim així en aquesta província. I ve a significar un poc aquesta línia que estem, des del govern provincial, estem desenvolupant, que és esdeveniments esportius que a la mateixa vegada faci conèixer el nostre territori i que, evidentment, no que vinguin una vegada, sinó que vinguin i, sobretot, que tornen. Que tornen per el que estàvem comentant a l'inici de la meva intervenció, perquè és un tresor per descobrir. Tenim, des del punt de vista mediambiental, des del punt de vista gastronòmic, des del punt de vista patrimonial, històric, tenim una gran riquesa, que és el que volem, a través de les diferents proves esportives, que siguin el reclam per a que vinguin i ho descobrisquen i, per suposat, després que tornin. Per tant, me queda molt poc més que dir, sinó donar-vos l'enhorabona ja per adelantat, primer per haver triat la zona de la Tinença, per promoure activitats esportives, en este cas, dins de la Lliga Espanyola d'Ultrascor, Rogain, tal com diu així, i sobretot l'animar-vos a continuar. Jo sempre dic que les proves hem de tratar de consolidar-les. Per això jo el que sí que vos demanaria és que intenteu consolidar aquesta prova perquè sigui un reclam, perquè sigui un motor de desenvolupament i de dinamització en la zona, que sigui un punt més en aquesta línia de dinamització, i per supost que des del govern provincial anem a estar ahir per a recolzar-vos i tirar-vos una maneta sempre que toqueu la porta, estarem ahir, perquè sobretot, com dia, en aquesta línia que hem desenvolupat, que és el de la marca Muntanyes de Castelló, estem intentant donar-hi aquest suport perquè Castelló no som només costa. Som costa, però també tenim muntanya i moltes. Som la segona província més muntanyosa d'Espanya i, per supost, hem d'explotar, en el bon sentit de la paraula, aquest territori que és el gran desconegut.